Avui us portem un vídeo... Perdona. Segon, Però... Hola? Bé, avui us portem un mòbil... Ai, un mòbil... Prou! Va. M'he cansat ja de vídeos. Va. Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó. Avui us portem un vídeo... Perdona. Segon, Però... Hola? Hola! Ei! Som els Criticutres, potser? Sí, som els Criticutres. Escolta una cosa, Sabri, oi que pot ser que us perdéssiu l'estrena de One Piece, tu i la Mary? Sí, espera un segon, que tinc a la Mary... És que just estàvem gravant... No sento un res. segon, que la Mary no sent res. Poso l'altaveu, un momentet. Hola, què tal? Hola! Hola, bones! Doncs sí. Sí, estic aquí! Una cosa, no, que li estava preguntant, Sabri, si us havíeu perdut o no. Havíeu pogut anar a l'estrena o no? No, la veritat és que no. Ens la vam perdre. Ens la vam perdre. Pues escolteu una cosa, nosaltres avui estem anant extremadament d'hora al cinema. Extremadament. Cosa rara nosaltres. Sí, cosa rara, la veritat. Per què no veniu al cine? Oh! Ostres, doncs sí. Aventura per Japó per Criticutres. Decolat. Fem una collab o què? Una collab. Un feat pitbull. Un featuring. Què? Em sembla una idea meravellosa. Mira, just ja et dic que estàvem gravant vídeo, però ja serà per una altra setmana. Així que, doncs, ens vestim i ens tant. trobem allà. Vinga. Vinga, va! Ei, els somnis i els anells. Sortarem al vent. Ei, pues escolta, ens veiem d'aquí un quart d'hora al cine. Vinga, fet. allà estarem. Vale. Vinga, Fins ara. adeu. Doncs haurem de deixar el vídeo per un altre dia, perquè dintre d'aquí un quart d'hora ens n'hem d'anar. Doncs res, ens anirem cap al cine i, evidentment, ens emportarem això també. Fins ara! Doncs ja estem de camí. Hem d'anar ràpid perquè ens han dit un quart d'hora i crec que ja el fa. Sí. Però hi ha una cosa que em fa molta il·lusió i és que estem creant un multivers de YouTube Catalunya perquè mentre estem gravant això, ells també estan gravant el seu propi vídeo que us deixarem, evidentment, a la caixeta de descripció i us convidem a que si voleu veure més d'aquest crossover també passeu pel seu vídeo i li doneu molt d'amor. Mai més ben dit, Doncs ja hem arribat, anem a veure si veiem els Criticutres, que en principi haurien d'estar aquí. Això és l'entrada del cinema. Em sembla que ja els he vist. Em sembla que ja els he vist. Què fas aquí? One Piece! Quina casualitat, Espera, un segon, saludi. Ens acabem de veure aquí baix. Home, però no ho diguis, això. Si voleu veure la trobada real, l'autèntica trobada, heu d'anar al vídeo d'aquesta bona gent, els Criticutres. Però qui són els Criticutres? Perquè ja ens havíem vist. Espera un segon, un momentet de res. Ara agafeu vosaltres el protagonisme d'aquest vídeo. Hola, què tal? Fora del cotxe, Que raro. Hola, companys. Mira, tenim cames. I sí. Tenen cames. Que fort. Tenen cames, confirmem que teniu cames. Ens ha fet molta il·lusió la vostra trucada. Sí. I aquí estem, al cinema. Ai, Nosaltres, Perquè avui anem a veure One Piece. One Piece! One Piece. Red. Sí, volem saber què espereu d'aquesta pel·lícula, però primer, qui sou? Qui som? Qui som? Jo us he de dir, com a persona que domina una mica de l'edició de vídeos, que Ostres. aquest àudio d'aquí potser estarà fotent bastant. Tens tota la raó. Permeteu-me aquesta petita llicència, Qui sou i què espereu d'aquesta pel·lícula? Jordi, qui som? Som els teus amics, Sabri, per començar. Ostres, és veritat, I de la ens Mary. coneixem de Fa poc tota vam la fer un vida. super en japonès. A veure, ens gravem anant al cinema amb cotxe i tornant del cinema. Sempre en el cotxe. Sempre en el cotxe. Sí. A l'anada diem què esperem d'una pel·lícula Sí. i a la tornada diem què ens ha semblat la pel·lícula. I també fer una mica de resum d'actors, directors... Sobretot el que hem de fer és a dir un calent, passió. Exacte. I en quant a expectatives, estem jo crec que els tres... Jo estic bastant Aquí, amunt. Motivat. Estic bastant amunt, no sé per què. S'espera que sigui, o s'ha dit, Què, que és què? la millor pel·lícula de One Aquí Piece. dalt estic jo. Jo aquí dalt estic, companys. Mira, espera.
Tu què esperes d'aquesta pel·lícula, Mary? Què esperes? Aventura. Però... Mulla't una mica més, sisplau. Aventura, Quin és el teu personatge pirates, preferit? guerres, Vale. no sé, el Acció. que m'ha portat fins ara One Piece, que m'ha agradat molt, que, exacte. tot i que no vaig al dia, Com jo. No passa res. pues, Els va dir- fans. però com també he vist pel·lis, també, pues no em fa res. Quin era el teu personatge preferit de One Piece? Bona pregunta. En Zoro. En Zoro. Dona'm una abraçada. Doncs res, tu. Anem cap a Ens anem a veure la pel·lícula. Sí. No sé si estic sortint, però si no és així, doncs res, tu. Fins després. A més tenim... Aventura per Japó. Dos vídeos en paral·lel, eh? Sí, unes síntesis que estem fent aquí heavy. Estem a punt de veure la pel·lícula. I estem fent un xivarri que Déu-n'hi-do. Sí, però som poca gent, eh? No us penseu que som incívics. En fi, veurem la pel·lícula i després, com sempre, comentarem. Què tal? Com esteu, eh? Segur que millor que nosaltres. Sí, Perquè, bàsicament. sincerament, ara ho parlarem amb els nostres amics criticutres que ja estan aquí patant la xerrada, però la veritat, tenim algunes coses que dir sobre One Piece. Bastantes. Res. Jo no entenc com l'Ei Shinoda, que té tan pensada la sèrie, des del capítol 1 fins al 1060 que anem ara, faci aquesta merda. Pam, eh? No, ara dius que no és el Titular. guionista, Titular, eh? Original Story. Original Story. Suficient? Suficient. T'ho va dir, vull una pel·li a la UTA. Toma la UTA. La Ventable. I com li diem? Red, que així ens enganyem, eh? Vinga! Posem en Shanks a la portada. Sí, sí, sí. Ja veuràs tu, que vendrem com a I xorros. vinga, eh? Diré el mateix que vaig dir amb Bola de Drac, superheroi aquesta. Que la gent, o sigui, tant Akira Toriyama com Michiro Oda escriuen coses xules al manga, després venen les pel·lis i són Però sabeu per què? Jo crec que perquè estan acostumats a escriure capítols. No escriuen No, home, no, pel·lícules de no, home, sobre no, la casa. no, home, no, Llavors no, saben fer no, històries no, autoconclusives. El que passa que aquí prima la pasta. Saben no. que això vendrà i per això fiquen trajes nous... Que sí, home, que etcètera. sí. Perquè dius, mira, ens posem nous tratjos i noves figuretes amb aquests nous tratjos. Jo a mi una de les coses que més m'ha molestat és que ens hagin intentat camuflar com una pel·lícula d'acció un musical. Sí. A mi això... Sí. No, és que jo vull dir que hi ha una meitat de pel·lícula que dius, ojo, quin gir. Quin gir, Però ha hagut un gir, hi ha hagut un gir. resoldre el motiu... No, és que no té sentit. No, no té sentit. Els giros no tenen sentit. No. Bueno. Sincerament, jo ho diré amb poques paraules, la decepció de l'any. Titular, això sí que és un titular. No. Odieu-me, Nakamas, em sap molt de greu i us dic així, eh? O sigui, sabeu com m'agrada One Piece? Estàs calent, No, estàs estic calent. molt calent. Estic molt calent. Us diré per què. Que t'agafo la càmera, tio, que et caurà la càmera. No, us diré per què. Abans de dir una cosa, tenim l'experiència de que sortint del cine T'arrepenteixes. vas molt calent. Us diré per què. Després dones la decisió Ho sé. i t'arrepenteixes. Espera, Ja està, a partir d'aquí, no. la càmera és teva. Decepció de l'any no estic dient que hagi sigut la pitjor pel·lícula que hagi vist aquest any, sinó que jo amb Bola de Drac anava amb unes expectatives aquí sota. I com que la pel·lícula em va entretenir, vaig fer... Sí, em va entretenir. Uau. Aquí he vingut amb les expectatives de veure una gran pel·lícula. Fallo. Llavors estic molt decepcionat. No sé què en penses tu. Decepcions. Vaja, titular. No torno a veure cap més pel·li, perquè aquest ritme no m'agrada, m'agraden els ritmes dels capítols, de que arriba un capítol i no t'esperes que hi ha un daltabaix increïble, i aquí és com va, vinga, ara vindrà lo bo, ara ve lo dolent, ara ve lo més dolent, ara sembla que torna a venir lo més dolent, i llavors tornem a la normalitat. Masses cançons, tio. I masses Però quins cançons... girs? Però no, masses girs de... D'escrits per un nen de Perdó, de però, 5 anys. però ha passat això. Jo ja ho sabia que havia passat. Ei, jo també ho sabia, però no t'he pogut dir també vull res. anar aquí. I jo també. Estic d'acord. Vale, llavors tothom ho sabia tot, però ningú deia res. Val. Ara potser, perdó, ara potser parla el fan que no sap res de One Piece. El fan. L'Adrià. El fan, val. Però Jo també, la fan, aquí, els fans. Com pot ser que tothom sàpiga si són
misterioses? Com pot ser que tothom sàpiga com funciona una fruita del diable? Què fa? Quins secrets té a dintre? Perquè hi ha uns secrets en aquesta pel·lícula que tothom els coneix. Això no ho entenc, que algú m'ho expliqui. Algú m'ho explicarà algun dia, potser sí. Jo només volia dir una cosa. No entenc, per què ningú coneix en Rufi, i dos, no entenc els nivells de poder d'aquesta pel·lícula. No té O sigui, en Rufi és el tio més fort del món, és que és fortíssim. I en aquesta pel·lícula és com, bueno, pues no. Però segons en Sabri té bones crítiques. No, ja ho has vist, no? Tu també? Sí, no, que té una notata. Vale, no m'ho invento, de debò, no m'ho invento, les té, i conec molta gent que ha sortit de la peli molt contenta. O sigui, t'estàs creant enemics. M'estic creant enemics, i ho sé. Mira. O sigui, serà Està enfadat. el vídeo més polèmic del canal. Estic molt trist de dir això jo ara. Potser t'hem influït. Però no vull enganyar. No. Després desagafem el cinema. No. L'engrià és molt poderós, Sí, Ens anem mirant. No, Se'n van. se'n van, ja està, ja no hi ha més hate. Però de debò, estic molt trist. Em sap molt de greu sortir així del cine perquè hi ha un doblatge català excel·lent, perquè hi ha unes cançons també molt bones, perquè realment la Mire fa una feina... L'acció està prou bé. Sí, hi ha escenes d'acció, no puc dir que sigui una mala pel·lícula, és el que he dit abans, però estic decepcionat. Sí. I em sap molt de greu sortir amb aquesta sensació del cine acabant de veure una pel·li de One Piece en català. Ja. Però bueno, és el que has dit. Cançons molt maques. Molt. Un doblatge exquisit. Sí, perfecte. En català. Jo per això estic content. I l'animació també excel·lent. O sigui, hi han factors que fan que no pugui dir que és una mala pel·lícula. Però jo venia a veure el que pensava que seria una molt bona pel·lícula. I no és el que m'he trobat. Se m'ha fet llarga, se m'ha fet avorrida, m'han tallat l'acció en moments bastant claus. És que m'està fent molt de mal dir això, però bé. Mai plou a gust de ningú. Exacte. Així que res, nosaltres tornarem cap a casa ja. Els Critico3 estan per allà encara parlant la jugada. I res, espero que no us enfadeu molt amb mi concretament. Tu encara has sigut prou benevolent. Jo soc benevolent. Però jo m'he passat. Jo reconec que m'he passat perquè estic trist, estic enfadat. No li feu cas. No sóc un hater de One Piece, m'encanta, i qui em conegui sap que adoro One Piece. Però estic trist. Per favor, feu-vos promoció. A Critico3 ens podeu seguir a YouTube, subscriure-us sobretot. A Twitter, també, a Instagram i al canal de Telegram que tenim. Sí, que hi ha molta activitat. I Spotify. Sí, que ara fem podcast. I recordeu que nosaltres també ens podeu seguir A les xarxes socials. Facebook, Twitter, Instagram, Twitch i TikTok. Si voleu veure la crítica sencera i ben planificada i tal, com fan aquesta bona gent, recordeu que teniu el seu vídeo a la caixeta de descripció. I nosaltres esperem que dins de la desgràcia us hagi agradat molt el vídeo i ens veiem al pròxim vídeo de Aventura per Japó!